A continuació farem una breu explicació del tràmit per demanar o sol·licitar un nom d'usuari i contrasenya per poder accedir a la carpeta ciutadana. En primer lloc, com sempre, anirem a la nostra pàgina web, a la seva seu electrònica, i buscarem en l'apartat de recents o bé en la de tràmits i gestions la sol·licitud de nom d'usuari i contrasenya per accedir a la carpeta ciutadana. En aquesta pantalla podrem llegir tots els requisits i documentació que necessitarem presentar. Aquest tràmit és única i exclusivament presencial. Aquesta petició l'ha de fer l'usuari de l'administració electrònica d'aquest ajuntament per poder accedir a la seva carpeta ciutadana sense necessitat de tenir un certificat digital. L'accés a la carpeta, com ja sabeu, permet realitzar diferents gestions amb aquesta administració: emissió de certificats de padró, pagament de rebuts, certificats tributaris, manteniment de dades de contacte, domiciliacions bancàries, consulta de registres d'entrada i sortida, etc. El pot sol·licitar qualsevol persona física, jurídica o entitat que compleixi els requisits, en nom propi o en nom d'una altra persona acreditant la seva representació. No suposa cap cost i la documentació que s'ha d'aportar és el DNI o NIE, carnet de conduir o passaport, que serà necessari ensenyar davant del funcionari públic. Per una empresa o entitat, la documentació acreditativa de que la persona que recull el nom d'usuari i contrasenya disposa de representació mitjançant poders, acta de presa de càrrec o qualsevol altra que es considere vàlid. Es pot presentar sempre i presencialment en qualsevol de les oficines de registre de la nostra administració local. La resposta és immediata i la documentació que es lliurarà és un imprès amb el nom d'usuari i la contrasenya sol·licitats. Moltes gràcies.